Aquí estem a sobre de 55 cases, de prop de les més de 1.000 cases que van enderrocar-se per construir la Ciutadella. Això va representar per la ciutat la mutilació de gairebé un 20% de tot el seu teixit urbà, una bestiesa. Només posar de relleu aquesta dada ja serà importantíssim. Obrim un centre cultural i un equipament que ha estat 40 anys tancat i l'obrim amb la voluntat de que sigui un espai realment viu que permet la permeabilitat, és a dir, tu no pagues per entrar al Born, sinó que el Born el pots travessar i que en qualsevol cas, un cop arribes al Born, si alguna de les propostes culturals que et presentem t'atrau, doncs hi aniràs, no? Les exposicions, l'espai gastronòmic, la llibreria o la sala polivalent on farem tot un munt d'activitats. Jo penso que aquest és el concepte, és relligar passat i aprofitar aquest espai, sobretot per pensar molt contemporàniament i fins i tot de futur. Em sembla un lloc perfecte, des de la zona zero, no? Des de les nostres arrels, doncs, per poder entendre més aviat cap on anem i aquest país què vol ser. La Barcelona 1700, per exemple, des d'un punt de vista de l'exposició que presentem en la Barcelona de la vida quotidiana, és una Barcelona ja molt semblant a la nostra, amb uns hàbits de vida molt semblants. És una ciutat que juga, que la part d'oci és molt rellevant, és una ciutat que ja li agrada menjar bé, quan veus els plats, els coberts, tots els eines, diguem, d'ús quotidià, penses, te'ls enduries a casa. Infinitament millor doncs, que el que avui pots trobar en alguns d'aquests grans magatzems on anem tots a comprar les nostres vaixelles. No? La veritat és que amb uns dissenys molt bonics. D'altra banda, des d'un punt de vista també polític, jo penso que també la gran lliçó és aquesta lluita, jo penso des de dos punts de vista, de tenir molt present al ciutadà de Barcelona la seva llibertat individual i la seva llibertat col·lectiva com a nació. No? Penso que la lluita de 1714 és una mica això, és una lluita en dos àmbits, tant personal com col·lectiu, i això em sembla que avui ens continua passant igual als catalans, no? Molt gelosos de la nostra llibertat individual i alhora del país. Jo penso que recuperem un passat. També deia Rovira i Virgili que pels catalans gairebé era un deure i una necessitat conèixer el nostre passat. Jo, sincerament, fins a aquest any i mig d'immersió en els fets de 1714, doncs lamento confessar que coneixia els titulars de la guerra, no? I això és molt trist, vull dir, penso que tots hem de fer un esforç d'intentar entendre molt millor la història, és l'única manera de saber cap on podrem anar. És un moment clau, Catalunya perd les seves institucions d'autogovern, les seves llibertats. Penseu que, per exemple, el Consell de Cent, que venia regulant la ciutat de Barcelona des de feia 500 anys, desapareix d'un dia per l'altre. 500 anys de modelar una ciutat i una manera de ser, no? On tota aquesta gent dels gremis, dels oficis, hi eren representats. No et diré que era una institució democràtica com l'entendríem avui, però sí protodemocràtica i on tota la ciutadania d'alguna manera hi era representada. No? Tot això desapareix, és a dir, el que podem considerar una estructura aleshores al segle XVIII estatal, per això parlem de la fi de l'estat català, desapareix. Per tant, entendre que nosaltres, la lluita d'aquests 300 anys és per recuperar aquella sobirania perduda, em sembla que aquesta és la gran missió que té el tricentenari de posar sobre la taula. Les lliçons de la història són perquè les puguem aprofitar, primer perquè les entenguem tots, perquè és que encara hi ha versions que fan caure la cara de vergonya d'encara el que alguns diuen que va passar i el que va significar el 1714. Encara hi ha una certa teoria sobre la modernització borbònica que va portar els borbons a Catalunya, quan és absolutament el contrari. No? Quan tu t'adones que aquest país, jo almenys estudiant 1714, vaig entendre per què un segle i mig després els nostres avantpassats parlaven de renéixer. No? La renaixença vol dir que és que havies mort. Penso que avui també vivim una altra renaixença, en la que ja hem superat un tema més cultural i social i que també econòmicament també ens ha acabat d'ajudar i que tenim claríssimament que això ens ha de portar cap a la independència. Avançar en la memòria històrica és molt important, però avançar en la cultura és molt important, avançar en la llengua és molt important, conèixer els greuges fiscals i l'espoli fiscal és molt important, vull dir que tenim encara molt camí a córrer perquè això arribi a tot. La lluita és a través dels vots. Tenim l'opció, em sembla que l'informe magnífic del Consell Assessor de la Transició Nacional ho va deixar claríssim. Sabem que em sembla que són 5 vies a través de les consultes, intentem-les totes, i després, evidentment, ens tocarà probablement fer les eleccions plebiscitàries i una declaració unilateral d'independència, com han fet altres països, i no passa res, i arribarem a la independència. Avui és un dia de joia, Letònia ja ha dit que ens reconeixerà, el futur estat català, i això anirà passant amb tots els altres estats europeus quan vegin que el procés s'ha fet d'una manera legítima i, escolti'm, i hem arribat aquí.